Els germans Pol i Damaris Lloret ensenyen orgullosos a l'International Gym de Canovelles el seu nou cinturó de campions del món de Muay Thai, aconseguit aquest passat cap de setmana a Roma. És ja el 8è cinturó de campió del món per a Pol Lloret, que enguany es va penjar el de la categoria de 16 a 17 anys fins a 60 quilos. El gran dels Llorets va aconseguir imposar-se en el combat pel títol a un lluitador de Bèlgica en una final que va dominar de principi a fi. Bé, la veritat que vaig dominar tècnicament el combat. El meu rival era bastant fort físicament, més que jo, però jo vaig dominar la tècnica i per tant em va sortir bé. De la seva banda, aquest és el tercer cinturó de campiona del món que aconsegueix la Damaris, un cinturó que ha hagut de lluitar tant a dins com fora del ring. I és que en el combat pel títol amb la lluitadora alemana, els jutges li donarien la victòria a la rival per punts. La revisió posterior, però, va canviar aquesta decisió i va entregar-li la victòria final a la lluitadora de Canovelles. Al principi no em van donar guanyadora, però com sempre gravem els combats, després vam anar a qui muntava això i van dir que sí que teníem raó i que sí que havia guanyat el combat i doncs ens van donar el títol. Dos germans i una mateixa passió, el Muay Thai. Dos campions del món, nascuts i criats a Canovelles, que continuen trepitjant fort a nivell internacional.